Hola, molt bon dia. Soc la Paula de la classe de 5è i avui, 23 d'abril, és un dia molt important, ja que és el Dia Mundial del Llibre. Ara sí, comencem. El Dia Mundial del Llibre va tenir el seu origen el dia 15 de novembre de l'any 1995, com una manera de rendir un homenatge a grans escriptors universals, com Mercè Rodera, Miquel Martí i Pol, Josep Pla, Montserrat Roig, Joana Raspall, Salvador Espriu, Ausiàs March, entre d'altres escriptors. Va ser a través de la UNESCO que va decretar el dia 23 d'abril com festivat del Dia del Llibre, ja que en aquella data es celebra el naixement o la mort d'aquests personatges tan importants de la literatura. A partir d'aquesta data es realitzarà un homenatge en tot el món als llibres i els autors. A l'època que estem vivint, amb la pandèmia de coronavirus, els llibres ens ajuden més que mai a mantenir-nos informats, entretinguts i a entendre lligams amb altres persones i amb altres cultures, a fomentar la nostra creativitat. Com diu el missatge d'aquest any 2021, Adrià Zolay, directora general de la UNESCO, amb motiu del Dia Mundial del Llibre. Els llibres tenen aquesta capacitat única d'entretenir-nos, instruir-nos i de ser alhora l'instrument que serveix per sortir de si mateix i per trobar-se amb un autor, una autora, un univers o una cultura i oferir un temps per submergir-se més profundament en si mateix. Per celebrar el Dia Mundial del Llibre i els drets de l'autor, aquest 23 d'abril es realitzaran als diferents països del globus una sèrie d'activitats que atrauran l'atenció de les persones dedicades al món de l'art i de les lletres, així com uns fanàtics de la lectura. Espero que us hagi agradat. Ens veiem un altre dia. Adeu!